Ferran, molt bona nit. Bona nit, Tuti. La setmana passada ja parlàvem d'aquesta primera cursa de muntanya de Badalona nocturna, la Bada Trail, que podríem dir que en aquesta primera edició ha anat una mica accidentada? Ja passa les primeres edicions que són a vegades accidentades. En aquest cas ho va ser perquè és complicat organitzar una cursa de muntanya i més nocturna, per totes les complicacions que comporta. Recordeu, era l'única cursa nocturna existent ara a Badalona, que feia aquesta primera edició, amb inici i arribada a les pistes d'atletisme a Paco Àguila, 15 quilòmetres, desnivell de 4,40 de desnivell positiu, i amb un temps màxim de 2 hores i 45 que havien de fer els corredors. El que va passar, que es veu que van tancar un parell de cadenes del recorregut, i això va provocar que els voluntaris que anaven amb l'avituallament i amb la senyalització a la muntanya no poguessin accedir a temps als punts que havien d'estar per indicar els corredors. Això va provocar que comencés la cursa 45 minuts més tard, que això sempre no agrada gaire als corredors quan hi ha una hora posada, i per més ínria, a part de totes aquestes complicacions, molts corredors després comentaven que les pistes d'atletisme ja fa temps que no tenen aigua calenta, Tuti, per tant, molts quan van arribar, l'organització ja estava plegant, no hi havia aigua calenta a les dutxes, o sigui, uns quants inconvenients que van deslluir una mica aquesta primera edició. Tot i així, l'organització es va dirigir dissabte ja amb un mail a tots els participants, Tuti, demanant disculpes, explicant una mica què és el que havia succeït, això que us hem dit ara, i assegurant que, evidentment, aprendran d'aquests errors, i això farà que segurament la segona Bada Trail sigui tot un èxit. Esperem que es puguin anar millorant, que els inicis sempre són complicats, per tant, una mica de marge, Tuti, perquè s'aprengui d'aquests petits errors i a partir de l'any que ve es puguin solventar. Sobre aquestes mancances que deies que pateixen alguns clubs esportius, demà en el ple municipal crec que s'ha presentat una moció i que demà estarem molt atents a veure com es solventen aquests problemes per les infraestructures esportives de la ciutat i també per aquests clubs. I ara anem al rem, no? Perquè dues noies del Club Bétolo han estat terceres en el Campionat Mundial de Rem que es va celebrar a Mònaco. Exacte, és un rem que ara us ho expliquem, és una modalitat nova, podríem dir, o almenys amb poca tradició aquí a Catalunya, que és el rem de mar. En aquest cas, la Mercè Feliu i la Lourdes Puigbarraca, que són dos bugadores del Nàutic Bétolo, van participar a Mònaco a aquesta Copa del Món, volen impulsar aquí a Badalona aquesta modalitat del rem, i ho van fer força bé. Van ser terceres de la final B, que no és la primera final, però clar, van fer un molt bon paper, i, com dèiem, en principi hi ha embarcacions d'un, de dos, de quatre, en el seu cas era la doble femenina, la categoria, i amb aquest bon paper, i a més elles ja volen aprofitar una mica també per això, per intentar fer veure aquí a Badalona que s'obri una secció al Bétolo l'any que ve, poder ser, per poder fer rem de mar, que és molt interessant, Tuti, al Mediterrani, perquè és d'ona petita, aquest tipus de rem és el que li va bé, és l'ona petita, i per tant el Mediterrani és dels pocs mars que realment, el nostre oceà, diguéssim, té aigües tranquil·les i per tant seria molt adaptable aquí a Badalona, o sigui que esperarem a veure si sorgeix aquesta secció, perquè de moment esportistes badalonins i badalonines, en aquest cas, ja en tenim per participar-hi. Doncs esperem que sigui així, que ho aconsegueixin, i més bones notícies.